el museu sempre és un element entranyable, perquè aquí vaig col·laborar-hi uns anys i a la ciutat de Granollers hi vaig estudiar el meu batxillerat fa molt de temps. En segon lloc, coincidir amb l'Agàpit i amb el Pep Riera és un element, diríem, doblement satisfactori. Ells són del tròpic, jo soc de l'interior i la barreja sempre és una cosa positiva. Quan el Vicenç Planes em va demanar de participar en aquest acte, em va incidir en el tema de model i una mica jo voldria centrar-me en aquesta pregunta del cartell i per tant intentar complir les expectatives dels organitzadors, és a dir, quin Vallès volem. Sobre el tema del Vallès i sobre el tema del model voldria fer-ne simplement unes reflexions perquè en aquests 15 minuts és impossible aprofundir-hi mínimament. Per tant, doncs, tinguem-ho present. I ho faré a partir de formular una sèrie de preguntes i intentar respondre-les. I així, doncs, espero ser clar i contundent. La primera pregunta és si tenim model, és a dir, el Vallès, ja entenc la plana vallesana o els dos Vallesos, perquè entenc que des del punt de vista geogràfic no té tampoc molt de sentit separar, tot i que hi ha diferències importants. Podríem dir el Vallès té un model territorial propi i la meva resposta és que no. No hi ha model perquè no hi ha document. Jo no soc urbanista, però la definició d'unes perspectives de creixement, unes línies, necessita una concreció urbanística. Dir-vos que altres territoris amb anterioritat al Pla Territorial Metropolità de Barcelona sí que l'han fet aquesta reflexió. Per exemple, els dos Empordans, el Baix i l'Alt Empordà, van desenvolupar abans que el Pla Territorial de les Comarques Gironines o el mateix Alt Penedès va desenvolupar un pla director. I llavors la pregunta és com és que els Empordans o l'Alt Penedès han desenvolupat, han fet aquest exercici previ al document mare a nivell de planejament. Com és? Quin motiu? Què tenen de diferent? Evidentment, això entra dins de la subjectivitat total, però des del meu punt de vista hi ha un fet molt important que també té incidència amb el que estem aquí reclamant, que és que la gent de l'Empordà i la gent del Penedès entenen el seu territori, entenen el seu paisatge com un element identitari. Se senten agredits, se senten que els pot passar un conjunt d'eixos viaris, ferroviaris, les instal·lacions de nous polígons industrials que els poden fer malmetre per sempre aquest paisatge que tant s'estimen i per això, entre altres coses, per exemple, als Empordans neix la plataforma Salvem l'Empordà. Què és el que hem de salvar de l'Empordà? Doncs el seu paisatge. O a l'Alt Penedès. L'Alt Penedès va ser això, desenvolupar una comarca, aconsegueix que l'administració pagui la redacció d'un document, un pla director. I anteriorment ja havia pagat també la redacció d'una carta del paisatge. De què tenien por al Penedès? Doncs que es destruís també el seu paisatge vitivinícola, que era un element d'identitat. Per tant, no volien que les vinyes fossin substituïdes per polígons industrials o per centres logístics, etc. La vinya forma part del seu element. Per què no ho hem fet al Vallès? Ens podríem preguntar. I m'ho pregunto a mi mateix, com a vallesà que soc. I la resposta és molt clara. No ens hem estimat prou aquest territori, no l'hem valorat prou per pressionar de forma suficientment clara i contundent a la nostra classe política perquè tingués present aquests valors paisatgístics, aquests valors. Per tant, aquest valor identitari tan fort de l'Empordà o tan fort de l'Alt Penedès, nosaltres no el tenim. I no el tenim des de fa temps. Pau Vila, ja el 1930, quan escriu La comarca del Vallès, ja diu: la inauguració dels nous eixos ferroviaris que connecten la ciutat central, la ciutat de Barcelona, amb les ciutats de Rubí,
Sabadell, Terrassa, de Granollers, són els nous carrers de la ciutat. Són els nous carrers de la ciutat de Barcelona. I si ens fixem, el nostre paper que ens atorga el planejament, o sigui, estem en un model, és evidentment, el Pla Territorial Metropolità de Barcelona, fixeu-vos, d'altra part, s'ha aprovat aquesta primavera. Portem 30 anys d'ajuntaments democràtics i un document importantíssim pel planejament territorial i per defensar un model arriba 30 anys tard. 30 anys tard. També podríem posar el Pla Territorial General de Catalunya i ens adonaríem també que el document vèrtex del planejament també fa molts anys que està redactat, però diríem el nostre model és un model metropolità. Nosaltres estem en una metròpolis i som el rerepaís, i aquesta és la nostra pega, la nostra tragèdia. Ens toca jugar un paper de rerepaís respecte a la ciutat central. I la ciutat central des de fa dècades, des de fa moltes dècades, expulsa una sèrie d'elements cap a aquestes terres. Espai residencial, eixos viaris, instal·lacions que no tenen cabuda en el seu espai i, per tant, juguem aquest paper i estem dins d'aquest model. En aquesta situació, la plana s'esdevé el quadrat clau on es juga la partida. Per exemple, aquesta és la proposta d'espais oberts. Fixeu-vos que en aquesta proposta d'espais oberts els elements importants, els elements que ja tenen un valor definit per sobre del planejament municipal, per tant que els municipis no hi poden fer res, són els espais protegits de la serralada prelitoral i els espais protegits de la serralada litoral. I només queda el punt G que en diuen, Gallecs al mig de la plana. Com és això? Diríem, doncs perquè la plana és on es juga la carta del planejament, la carta del creixement, i on es juguen moltes coses, i per tant, com menys obstacles definitius al planejament municipal, millor. Si ens centrem en l'àrea d'estudi, també en aquests espais oberts, ens adonarem i si us llegiu el Pla Territorial Metropolità de Barcelona, veureu clarament reflexat la necessitat de connectar aquests dos espais pels eixos fluvials i les carenes. I per tant, és un element de primera necessitat que ho reconeix i que en alguns casos el mateix document ho reconeix, però de forma insuficient. I en aquest sentit, per exemple, altres propostes, com la que es va fer de les vies verdes per la plana vallesana, o que en part va recollir un estudi de l'ADENC i que té la seva concreció en aquest document, on la Calma i el corredor tenen aquest eix que va entre els Vilamajors i Llinars i Cardedeu i Sant Celoni. Aquest s'esdevé un espai d'alt valor i ens hi juguem molt en protegir o conservar o millorar o simplement acabar urbanitzant aquests territoris. Com us deia, el model on ens trobem és el model metropolità i en el model metropolità la plana vallesana és el nou Eixample de Barcelona i els carrers de l'Eixample passen a ser les grans carreteres, la AP7, la C-17 a nivell perpendicular, algun dia veureu la Ronda del Vallès acabada, i per tant, i entremig d'aquesta quadrícula de carreteres, que se'ns dibuixa aquest nou Eixample sobre aquesta plana, queden una sèrie de forats, d'intercisis, que molts d'ells estan ocupats per trames urbanes senceres, fixeu-vos, Sabadells, els Terrasses, els Sant Cugats, Mollet, Granollers, etc. I, evidentment, com més ens acostem cap a la part més estreta de la plana, aquesta presència de trama urbana redueix, però té una gran importància separar-la i evitar les continuïtats. Per tant, i en aquest sentit està clar que hi ha un element que juga molt important, que és que, com que hem arribat al model, encara que metropolità, i benvingut, jo sempre prefereixo que tinguem aquest document a no tenir res com hem tingut fins ara, perquè aquest és un element que marca directrius sobre